El dissabte es va inaugurar a l'Avinguda 11 de setembre la tercera Fira de la Música, en la que hi havia més de 120 grups inscrits. La participació de l'escola Germans Corbella, amb l'actuació dels nens de quart, amb la flauta dolça i després tots els alumnes que volguessin participar. Bueno, aquest any estem molt contents perquè tenim 120 grups i principalment doncs, l'afluència de públic que això comporta és molt important. L'any passat teníem 35, aquest any 120. A part tenim col·laboracions de la Casa de la Música de Catalunya i bueno, creiem que és molt important això pel poble i per totes les rodalies i que els grups i musicals i la música en viu pugui triomfar aquí a Cardedeu. Per al que fa als grups, van actuant tot el dia, però no només hi havia grups de música, també es varen realitzar tallers com per exemple el taller d'instruments i el taller de gralla. Aquell senyor d'aquí,